La comunicació interna és clau per alinear persones i organitzacions. A TMB tenim el repte de millorar-la. El correu electrònic no es va dissenyar per gestionar comunicacions a gran escala. Els missatges genèrics es perden entre centenars de correus rebuts, disminuint la tassa de lectura. No poder segmentar i personalitzar pot fer que informació important passi desapercebuda. La manca d'eines d'anàlisi impedeix mesurar l'efectivitat dels missatges enviats, dificultant la presa de decisions. La nul·la optimització de fluxos obliga a realitzar tasques repetitives manualment. La solució és canviar el correu electrònic ordinari per l'ús d'una plataforma de mailing, amb la que sigui possible segmentar els destinataris, enviant comunicacions rellevants segons els seus interessos i necessitats. La nostra proposta de valor radica en transformar la comunicació interna de TMB en un procés més eficient, personalitzat i mesurable, que resol els problemes actuals i també impulsa TMB cap a un futur més connectat i alineat. Si vols que la comunicació interna faci diana, passa del mail al mailing.